Jo em dic Cristina, sóc dinamitzadora del Punt Òmnia d'un centre de promoció social, Francesc Palau, que està situat en el Prat de Llobregat. Vaig entrar com un programa de garantia juvenil, en el qual aquest novembre ja faré 8 anys aquí com a dinamitzadora. Soc l'Adriana Álvarez i soc la dinamitzadora del Punt Òmnia de Sant Feliu Sant Ildefons. Tenim espai de tràmits, tenim espai d'alfabetització digital amb mòbils i amb ordinadors. Els canvis socials han estat molt grans, no?, al llarg d'aquests 25 anys, i evidentment la xarxa Òmnia també ha tingut que canviar a mesura que els canvis es van produint. Al principi, quan es va començar, pensa que la maquinària eren els PCs, no? I ara, al llarg del temps, s'han incorporat noves tecnologies, com les tauletes, que han facilitat la sortida, ja no només quedar-te dintre del centre, sinó poder sortir cap enfora. La meva part preferida de ser dinamitzadora és el conèixer les persones, el poder saber que el punt és un espai segur per a elles. És un programa en el qual no només lluitem contra la bretxa digital, sinó que a més com creem uns espais de convivència on venen persones de diferents edats, amb diferents interessos, ideologies, i això fa que, mica en mica, potser anem fent com una societat més solidària i més inclusiva. Crec que, sincerament, que el que caracteritza la xarxa Òmnia és aquesta voluntat comunitària, aquesta riquesa de conèixer la diversitat de les persones, dels grups, de les entitats, etcètera, etcètera, i que és un espai de relació importantíssim per crear xarxa i enxarxar-se per poder fer coses comunitàries. I és voluntat de la DGAC, en aquest aspecte, seguir apostant fermament per aquests punts com a centres neuràlgics on es teixeix la convivència.